Vale. Va, anem. Open Vehicle Store. Helicòpters. AH99 Blackfoot. Amb color negre, no? Sí, vai. Toma. Vale, comprat. Vale, subir com a pilot. Vale, i un heli... Buah. Estic pujant com a pilot, ja l'he vist, ja va, vinga, puja. Sí, ja estic pujant. Fot-li candela. Dos. Les llumetes blaves i verdes per la nocturnitat. Això què té? 1000 HE, canyons Gatling. Buah. 24 missils i el... Cobro NL desconectado, vale. Antiaéreo de corta no sé què. Hola meva. Em poso els taps, perquè no sento una merda, vale. Buah. Jo tinc algun tipus d'arma? No. Sí. Bengales, deu semblar C, m'imagino. Tren arriba, vale, sí, tren arriba. Vale, tren arriba, subido. Buah. He dit un bon achievement, tira't tot l'ecta. Tenim una L al davant, Sí, jo no el veig, Ah, mira, ja està disparant. El veus disparant o no? Sí, lo veo disparar. Lo veo. Pots disparar, tu? O... Sí, sí. Fes zoom, si vols. Sí, l'estic tocant. Està caient. Està caient. Se'n va la merda. Bé. Ha caigut? Sí, ha caigut. Sí, però no vols anar a agafar... Però què és això? Aquest tio era un pilot, era un enemigo. Que el donguin, tio. Està mort, no? Vale. Vale, Si vols, direcció... fem una passada. Si vols. No veig l'explosió. Ara sí, ja la veig. Vale, està allà. Però que tens davant. Lo guai és que veig on tu apuntes, tio. És superxulo. Veus, ara t'has canviat arma o alguna cosa, Oh. no? Ara sí que veig. Veus on està el... No veig ningú, ni supervivents, ni gent, ni res, no? No. Vale, pues on anem? Vale, Oh, Arc. estic disfrutant com en alguna. Direcció... 90. Direcció? 90. Missil. Sí, misil, lo he visto. He tirat bengales. Vale. Però a ver si és el tio. Però no. No. He tirat bengales de tots els colors, però no... S'han desplaçat més a... Està en direcció 270. Vale, el veig, ja el veig, Uah. Està anant? Pues frena, estic superlluny i els veig perfectament. Ui, ara només veig amunt. Bueno, estic fent. Està que no m'ha disparat. Fes un més? Fes un... Ara no veig una merda, tio. Quiet, tu queda't quiet. Pots quedar quiet allò fent el... Sí, ja està. Quiet. Ara m'està parant un moment. Vale. Estic quiet jo. Vale, ja els veig. Vinga. Van sols? No, els estic apuntant jo, tio. Vale, han baixat. Canvio. Trasladora. Poso zoom. Mira, tio. Brutal, tio. Com has tirat el fum abans com el C? Amb la C. Ara és amb la C, vale. Amb la C. Algú? Vinga. Espera, S'ha acabat?
O quedar recargant 2 hores les bales que tens. No estic carregant, no et moguis, tu no et mous, no? No, vull dir que no ha sortit res aquí, no?, de que ja està això, o sigui... No ha sortit. No, és que s'està desplaçant a la reta. Ha marxat algú? Sí, s'està desplaçant... On està? Ha posat la marca dels milions. Ah, no la veig. Vale, aquí. Vale, és un paio sol. Està corrent, està assustat. Provo? No, Perdó. Sí, no t'has de fer res, tio, merda, ja l'he perdut. Està tornant cap a l'esquerra ara. Anant cap a l'esquerra. Sí, no el veig. Vale, ja. Mort. No, encara hi ha més gent. Darrere de l'arbolera. Darrere de l'arbolera hi ha més gent. Vale, veig un estirat. Ja. Muerto. Vale. En els arbres ha sortit a l'arboleda, ha sortit l'espawn de tot el botín. Sí. Vale, tio. Molt ben fet. Quasi perfecte. Sí, ja pots anar parlant. Acabo, Sí, a terra. Buah, tio. Milions d'armes, tio. Crec que aquesta arma. Aquí hi ha una altra titan, tio. No, una bomba. Carga explosiva, tio. 2 cargues explosives. Agafo cargues explosives. Toma. Vale. Algunes... Mira, Light Money Shipment. Aquest és el diners. Aquest és el que hem d'anar, no? Tot està. A 4 quilòmetres, tot està. La direcció... Passo. Ah, no, mira, està el quinto coño ara, tio. Hem matat a 2 d'infanteria, tio. Està molt més lluny ara, tio. Vale, ara sí, aviam. Quiet aquí, quiet. Ja està. Està massa alt. Està bé. Ara aviam com li... No, això és l'Hector, has de fer una passada, vaig a fer una passada. Vale, pues has de fer una passada, sí, tio. Perquè amb això no li dono. Això és l'Hector, una Has de passar, o sigui, ho he de fer des de la vista, així, des de fora, o sigui que tu veus on apunto jo? No. Veus on disparo jo? Sí, ara sí. No tens una creueta? Sí, ara sí. Vale, pues has
Has de posar la creueta aquella perquè jo pugui... T'està disparant el tanc. La tu vida... Ha posat la creueta, vale? El fototanc. No sé on està el tanc, tu. El veus, tu? Oh. Vale, aquí a l'esquerra, una mica més a l'esquerra. No, has de passar com si tu volguessis disparar-lo, com el Battlefield. Sí, sí, ho sé, però si no el veig no sé per on passar. Vale, bé, te'l marco. Sí, com te'l marco. Superlluny. No, tenim al darrere... El mapa s'ha mogut. Sí, s'ha mogut, s'ha mogut. Marcat. Ve més penya del nostre aquí. Està un... Aquí a l'esquerra, la carretera, a l'esquerra. El veus a la carretera a l'esquerra? El tanc? Molt complicat, espera. El veus a l'esquerra, a la carretera? Sí. Vale. Perquè el tinguis localitzat. No, per ara que tenim no... Ai. No està... A la dreta, una mica més a la dreta. Dreta l'he vist. El veus o no? Està aquí al Crec que camp. sí. Vinga, va, 400 metres aquí, en aquesta direcció. Aquí. Vas bé. Ja ha patat ja, no? Sí, ha passat objectiu. Vale, doncs ja pots aterrar com. Buah, aquí toca. Batapoliment va cap a ells. Ja, per això, que te'n fotrà tota la pasta. No sé si tingués pasta. Merda. Truc. Viu amb la... A terra, tio.